Avui, UGT i Comissions Obreres, el que hem situat és davant de la inspecció de guàrdia demanar que actuïn. El que ens hem trobat altres vegades, però sobretot en aquesta vaga general, és el piquet empresarial, és a dir, tota aquella sèrie d'empreses que s'han dedicat durant aquests dies, en comptes de garantir el dret a vaga, a coaccionar els seus treballadors i treballadores perquè no facin vaga. Entenem que això és una vulneració de drets fonamentals i a través dels mitjans que ens han anat arribant, via correus electrònics, trucades, de totes les formes possibles, en aquests moments hem dipositat una relació de més de 150 empreses, que si sumem centres de treball de moltes d'elles, doncs segurament estem en pràcticament més de 200 o 300 empreses o centres de treball que com a mínim tenim coneixement que estan coaccionant el dret a la vaga dels treballadors. I per tant entenem que això, evidentment, en un moment de democràcia és intolerable i demanem doncs, a la inspecció de treball doncs, que actuï. Els governs estan per garantir l'exercici democràtic i no garantir el dret a vaga vol dir que molta d'aquesta gent està sent amenaçada de dir o si fas vaga, acomiadament. Per tant, jo crec que és una situació molt greu. Sigui moment de crisi econòmica o no, que ja en aquestes alçades hi hagin empreses que utilitzin aquestes males pràctiques. Està arribant encara més empreses i, per tant, totes les que vagin arribant ho dipositarem ara i fins i tot també després de la vaga, perquè creiem que aquí es debat molt dels piquets del dia 29, però el veritable piquet que va contra la vaga és el piquet de totes aquestes empreses.